benvinguts a una nova edició de l'entrevista. Contem en la presència de Jordi Juan, alcalde de Tavernes. Jordi, bona nit i gràcies per estar amb nosaltres. Un plaer d'ara, sí, com sempre. Jordi, el pròxim divendres, el 19 de febrer, finalitza el període establert per l'Ajuntament de, de Tavernes per a aquesta consulta popular, per d'alguna manera doncs, donar a conèixer quin és el possible model de festes per a la ciutadania. Com està rebent la, la iniciativa a la, la ciutat de, de Tavernes? El 29, eh? El 29, o sigui, perdó. Eh, eh, Tenim l'any 29. 29... A veure, eh, la idea de fer aquesta consulta és perquè han anat passant els anys a tavernes i abans eh, les festes eren d'una manera i ara pensem que té sentit eh, canviar-les. I dic pensem perquè al final qui ho ha decidit la ciutadania. En aquest sentit, s'ha establert un mecanisme i com ho ha rebut, que és el que em preguntava la ciutadania, jo crec que bé no com sempre exem de sempre, pole... sempre hi ha certa polèmica. La veritat que eh, els temes més, més polèmics que pot tratar un alcalde o un regidor sempre estan relacionats amb les festes, no? En això el que els valencians són un poble molt fester, jo sempre que he, he pres alguna decisió, quan més polèmica hi ha hagut, hi ha sigut en festes. Que si el dia de festa local ha de ser Sant Vicent, o ha de ser un dia de les mateixes festes majors, que si s'ha de fer bous i que si no s'ha de fer. Bé, doncs pues, que millor que ara que, que parlar-ho i votar-ho entre tots i sobretot avisar la ciutadania, perquè he sentit algun comentari, que l'enquesta és totalment segura, anònima, perquè hi ha gent, sobretot gent més major, que diu jo no introduiré el meu DNI i la moda de naixement. Pues, Dir-los des d'ací, d'aquesta plataforma que m'oferiu, que és totalment segur i que estiguen tranquils vostè ja que ja haurà esquadrinyat alguna cosa per allò de, que per almenys té privilegi no, el ser alcalde de lo que són els resultats que estan fent-se fins ara. Com està anant la cosa? Bé, eh, per dir-te la veritat, sí que sé com està anant la participació. Però... És molt alta, a hores d'ara. A hores d'ara han participat quasi 1.400 persones. I si tenim en compte que encara no fa ni una setmana, està prou bé. Vull dir, el que tampoc podem esperar és que la gent participi com si fossin unes eleccions a l'Ajuntament, unes eleccions de la corporació i he estat fixant-me en altres ajuntaments i que han fet coses paregudes i la participació és molt alta. Esperem que, bueno, com és, fins al dia 29, que s'arribi, en fi, més participació. Però ja el dic, no, no sé per on van estirar-se en quant a resultats, sí, participació. Entenc que serà vinculant pel que està dient. La decisió que prengui la ciutadania, finalment, serà la que adopte l'Ajuntament? Sí, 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 serà totalment eh, vinculant i de fet les preguntes eh, s'han llançat de manera que siga quin siga el resultat siguen assumibles per part del consistori i per part del govern. I si una pregunta haguera sigut portar a Shakira a fer-ho d'algú i que fos totalment gratis, doncs pues això és inassumible per l'Ajuntament de Tavernes, però totes les coses que s'han plantejat són assumibles i per tant serà vinculant la decisió finalment sigui un, per un costat o per un altre, sobretot el tema més polèmic, el, el dels bous, eh, d'alguna manera li, entenc que li preocuparà no? eh, este assumpte. Sí, sí que em preocupa perquè... Eh, com fer... Tant si sí com si no. Sí, em preocupa perquè no anem a, a, contentar a tots. Exactament. Cosa que sempre és impossible, contentar a tota la població, però els alcaldes sí que ho intentem, eh? Vull dir, i això estic segur que ho fan tots els alcaldes hi haurà una part de la població, si en hi sigui el, resultat, que es quedarà decebuda, però eh, hem de ser eh, lo suficientment democràtics i el suficientment madurs com per acceptar-ho. Perquè a nivell personal, recordem, al senyor Jordi Juan no li granes els bous. A mi no m'agraden els bous, vull dir, i m'alegra que m'ho preguntes perquè a mi sobre de, de, algunes associacions animalistes m'han tratat com a, no sé, com si fos jo el, el més bouero. No és així, no. això no vol dir que jo com a alcalde, eh, i al final la responsabilitat de tot el que passa a l'Ajuntament, l'última responsabilitat és meua. Hem assumit fer bous al carrer i hem assumit eh, que això és, eh, bous es, es pagarà a l'Ajuntament. I molta gent diu, però Jordi, si tu no t'agraden els bous, dic, pa, perquè pugues veure que un alcalde no fa el que li dona la gana. un, un alcalde representa a tota la població i no tot ha de ser el que li agrada a l'alcalde. Es fan obres de teatre que a mi no m'agraden, es fan campionatges esportius que a mi no m'agraden, i això és no. Es És Déu a la ciutadania. Efectivament. En qualsevol cas, comença, arranca una legislatura, encara no portem un, un any d'aquesta nova legislatura, però els problemes de sempre que s'arrastren. Parlem, per exemple, del tema de la piscina municipal, el tema del col·lector, dos projectes ambiciosos que d'alguna manera ha agarrat, mai millor dit, el, el bau per les banyes i ha intentat d'alguna manera ja eh, desbloquejar aquest assumpte. Com està en l'actualitat, Jordi? Podrem veure al llarg d'aquesta legislatura que finalment aquestes dues obres s'inicien, per lo menos s'esfiniquiten aquelles que estan ja en marxa, com és, per exemple, el tema de la piscina municipal? A mi m'agradaria dir que sí, però em coneixeu, sabeu que soc, o, o intento ser un polític prudent, no puc dir-ho a essència certa perquè, a dia d'avui, la piscina coberta està en mans d'una empresa privada que és la concessionària. Aquesta concessionària va entrar en concurs de creditors l'any 2011 i l'any 2012, un any després, va ser quan el jutge va dictar sentència en el que li donava l'oportunitat de reviscolar aquesta empresa, acceptant una quita del 50% en els proveedors i un temps d'espera de dos anys per a fer els pagaments. Jo vull dir-vos que l'Ajuntament és un acreedor més, o sigui, l'empresa deu diners a l'Ajuntament i que a hores d'ara l'empresa concessionària no ha complit el pago als proveedors. Per tant, la situació té mala pinta. Té mala pinta perquè si l'Ajuntament al final ha de prendre cartes en l'assunt, ha de fer una resolució del contracte, és a dir, ha de fer una liquidació d'obra, o el que és el mateix, rescatar la condició. I així estem en un cas paregut al que va passar en l'aparcament del passeig del País Valencià. Hauríem d'indemnitzar molts diners a l'empresa concessionària, per tant, hem d'analitzar molt bé tots i cada un dels passos que fem. I el tema del col·lector, que sí que el teníem més ben encarat, de fet, estava previst que les obres començaren l'octubre passat, al final no han començat, ho vam explicar l'altre dia en una assemblea ciutadana, no han començat perquè van canviar el projecte. I per què ho van fer? Perquè pensaven que anàvem a gastar molts diners en aquesta obra, eren 3 milions d'euros, i hi havia eh, problemes històrics que quedaven encara per solucionar. I aleshores hem fet un plantejament eh, diferent del projecte, de manera que anem a fer el col·lector per altra part, i això es permetrà fer una xicoteta ronda a la platja de Tavernes i així eh, alliberar alguns carrers de tràfic, si parlant del carrer Blasco i banya heu de saber que des de el que es coneix per eh, Luna Park, un restaurant que queda al final de l'avinguda, per accedir al que és la platja de la Goleta, n'hi ha molt de tràfic, està molt congestionat, aleshores, si aconseguim que el carrer Vasco i Banya siga totalment en una direcció i en l'altra direcció la tenim per fora, això serà molt beneficiós. I això volem fer-ho conjuntament amb el col·lector. I per altra banda, també es va plantejar que anem a tirar a la mar aigua neta, aigua de pluja, perquè el, el col·lector es està previst que desemboqui en el canal Pasco i Banyes i que desemboque a la mar. I clar, això no ens agradava, tenint en compte que la sequia mare, que és una sequia que transcorreix de manera paral·lela al futur col·lector, que és una sequia molt important, moltes vegades està seca i dona aigua a el que es coneix per la zona de la Marina, una zona molt important en quant a taronja. Aleshores, en aquest canvi de projecte, anem a fer que aquesta aigua neta es pugui bombejar a la sequia mare i, per tant, no tirar-la directament a la mar. Aleshores, introduint aquests tots els canvis, estem fent una nova relació del projecte i farà que l'inici de les obres es retrase. Creiem que val la pena que retrasen aquestes obres i presentar un projecte millor, perquè són 3 milions d'euros. La crítica que se'ns pot fer, i per què no ho penseu abans? Doncs pues és de veres. Ho haurem pogut pensar abans, això és una crítica que hem d'assumir i que, en fi, que no podem acertar-les sempre, però que estem treballant per a fer un projecte millor. Jordi, eh, parlem també d'una altra ronda, en aquest cas una reivindicació històrica, la ronda que travessa, mm -hmm. que permetria evitar el que és la població en, en si. El que és la carretera actual, quan està previst que es puga treure fora de, del poble? Eh, és només problema de finançació? Quins altres problemes té? No, no és, no és només problemes de, de finançament. És un problema del projecte, perquè quan es va aprovar aquest projecte, en l'any 2010, el va, el va redactar la mateixa conselleria que, que és la competent de fer aquesta obra i aquesta infraestructura. L'any 2012, quan es va redactar i aprovar la conselleria, t'havia dit 2012, no, 2010, era un moment en què es pensava que anava a fer-se la canalització del Rubaca. I per tant, aquest projecte anava per zona inundable. I aleshores, fins que no el tinguem, la canalització del riu Vaca, no podem fer l'actual projecte. A banda d'això, la ronda ha de tindre s'han de poder obtindre uns terrenys per a poder fer la ronda i estos terrenys s'obtenen després d'urbanitzar un polígon, que és el Pla 2, que tampoc es pot urbanitzar si no fem la canalització del Rubaca. La canalització del Rubaca és fonamental per a Tavernes, com podeu veure, perquè d'ella depenen el polígon del Pla 2 i depèn la ronda. El que passa és que aquesta obra és de l'Estat i l'Estat no la fa, tot i que en el Pla Hidrològic Nacional està declarada com a prioritària i urgent. Aleshores, estem pendents de si hi ha govern nou, si no hi ha govern, qui està, qui no està, qui és el, el ministre de Medi Ambient, qui serà el comissari d'Aigües de la Confederació, el director general de l'Aigua en Madrid, per anar a plantejar el problema. Mentrestant, i pel que puga passar, vam estar l'altre dia el regidor d'Urbanisme, jo mateix, acompanyar arquitecte municipal, parlant amb el secretari autonòmic d'Infraestructures, Josep Vicent Boira, i el director general d'Obres Públiques, per plantejar-lo la situació i dir, escolten, si al final l'hora del riu no es fa, no podem estar de creuats i no tindre ronda. Aleshores, conforme veus, no és un problema només de, de sí. finançament, sinó també d'obtenció de, dels terrenys i del mateix projecte. Parlem també d'una qüestió de la passada legislatura. Eh, vostès conformaren el compromís govern amb el Partit Socialista i Esquerra Unida. En, I Esquerra Unida. En aquesta nova legislatura, eh, com està l'assumpte de la relació en l'oposició, sobretot en els socialistes que van formar governs amb vostès i també la, la presència en aquesta oposició del Partit Popular. Com està sent la relació amb l'oposició? Bé, jo m'imagino que sempre es pot millorar, no? Eh, la relació és una relació... És tan tensa com la passada legislatura? No, no, no té res a veure. No té res a veure. Eh, conforme tu vas dir, la legislatura passada va ser molt convulsa, va començar en un govern tripartit, on vàrem desallotjar el Partit Popular, que havia guanyat les eleccions. I això, en fi, sempre eh, és una situació convulsa. Després van entendre la moció de censura, la van poder salvar perquè no era legal, estava firmada per una tràfuga, tal i conforme ho va dir els tribunals, o es que dir digui jo, hi ha una sentència que així no ho va dir. Després van tindre el trencament de govern amb el Partit Socialista i això fa que, el, que l'ambient no siga bo. Ara eh, les relacions jo les qualificaria de, de cordials, de normals, però m'agradaria, conforme digui tot és millorable, que fóra millor, m'agradaria poder parlar més en, en l'oposició, m'agradaria que s'implicaren més, jo m'imagino que si parles en ells el diran que també els agradaria implicar-se més, però la veritat és que els hem convocat a algunes reunions per a parlar i com si no tingueren ganes d'ajuntar-se, per exemple, en això de la consulta de festes, la regidora es, es va citar, per a tancar les preguntes, vam fer unes propostes que vam assumir i després, eh, quan es va començar la consulta, diuen és es que no ens hagut dit res, Dic, però si vam estar reunits o en les comissions, per exemple, no hi ha participació de regidors de, de l'oposició, no parlen, pràcticament van escoltar el tècnic, el president de la comissió i se'n van i ho diguem tot en el pleno. Es pot millorar, però res a veure en la legislatura passada, per sort. En la teva conjuntura, Jordi, t'he sentit una mancomunitat eh, com la de la Valldigna, Tavernes va seguir apostant per la mancomunitat de la Vallina en aquesta legislatura i la pròxima? Conforme està avui dia la actualitat. mancomunitat, no. I, tal qual. I així, per això... El, el... Per quins motius, Jordi? Doncs pues perquè és una mancomunitat que no oferi serveis públics. Les mancomunitats estan per a oferir serveis i oferir-los eh, d'una manera més barata i eficient. Per exemple, n'hi ha pobles eh, més xicotets al voltant de Gandia que no tenen la capacitat d'oferir eh, serveis socials per si mateix, s'ajunten a través de la Banca Comunitat de la Safor i el donen. I el que ells no podrien fer per si mateix ho poden fer en companyia d'altres i damunt ho poden fer més barat i més eficient. Podria pagar-te també eh, l'arxiu, servei d'arxiu i biblioteca de, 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 dels arxivers. Però la Banca Comunitat de la Valldigna és una mancomunitat que no ofereix servei, i mancomunar serveis, avui en dia com puga ser la recollida de FEM o el cicle integral de l'aigua, cada ajuntament té els seus concessionaris, els seus contractes firmats, i és impossible eh, que puguem mancomunar serveis. A l'Ajuntament de Tavernes, aquesta legislatura i la passada li estava costant 250.000 euros a l'any i creguem que no està justificat aquesta despesa si no estem oferint serveis a la ciutadania i que al final per a fer el dia de la Valledigna i per a fer alguna exposició i per a fer alguna conferència ens podem ajuntar en els ajuntaments de la Valledigna i fer un consorci o fer accions conjuntes, però no cal una mancomunitat en tota l'acord administrativa que això comporta. O sigui, una seu, després és de llum, després és telefònica, després és de notificacions, ADLs, secretaris, interventors... No correspon i, i hem de ser valents i explicar-li a la ciutadania, tal qual està la situació. Aleshores vam acordar en el ple i si no ens hem de la mancomunitat, de la Vall Digna, tenint en compte que aquest acord serà efectiu de ser un any. És a dir, tenim un any per a poder canviar aquesta mancomunitat i poder fer-la útil i poder eh, tindre una, una mancomunitat que ofereix que serveis o que permetis que s'hi de les subvencions. Si no és així, eh, quan passi l'any ens en eixirem vostè, bueno, el seu govern, millor dit, trau pit al respecte de lo que és la, la gestió econòmica que està duent-se en l'actualitat en, en l'Ajuntament de, de Tavernes. En aquest sentit, el, el deute municipal en l'actualitat, quin és? És realment tan transparent la cosa, o tan, tan equilibrada com presenten? Has sí, de tenir en compte que el deute, el deute, actual són 13 milions. La legislatura passada, després d'haver fet el préstec de pago proveedors, que van fer pràcticament tots els ajuntaments, que era per a pagar factures retrasades del Govern anterior, del Govern del període popular, l'Ajuntament tenia un deute de més de 18 milions d'euros. Avui en dia és de 13. En aquell moment el... en Tresoreria hi havia un dèficit de 4 milions i mig d'euros. Avui en dia hi ha un superavi de 2 milions d'euros. En aquell moment el pàrquing del Passeig del País Valencià estava per pagar. Avui en dia està pagat. Es pagaven els proveïdors a 7 o 8 mesos. Avui en dia estem pagant els 26 dies sense tenir en compte els, els eh, tràmits de, que marca l'administració. Tenim estabilitat pressupostària, complim la regla de la despesa que marca el Ministeri d'Hisenda. I ciutat... com es fa tot això, Jordi, sense fer eh, retalls pressupostaris? Pues es, es fa gastant molt poquet. A veure, Hi ha gent que diu que som un poquet tacaños. La veritat és que sempre hem dit que no ens agrada eh, gastar allò que no tenim. Aleshores, eh, hem fet creguem, del nostre punt de vista, una política molt austera, sobretot optimitzar molts recursos, per exemple, en el contracte de neteja del de, de carrer i de la recollida de fem, ahir vam ahorrar 3.000 300 euros a l'any perquè ja eren partides que no s'estaven gastant i si gastant, doncs no s'estaven gastant no tenien per què estar pagant -les. En el tema de l'enllumenat van començar a canviar eh, bombilles a bombillalet. Inclús va haver moments que quan no teníem ni per a comprar bombilles eh, apagaven les llums, els carrers. I la gent dia, és es que el carrer està fosc, és es que hem de reduir la despesa en llum. I així a totes i cada una de les partides. Encara que la posició ha fet una campanya contrària, es gastem més diners, menys diners eh, que el gastava el Partit Popular en, en polítics. I to, al final tota pedra va fer paret. Però el que és més important, Enrique, saps el que és? fer una previsió d'ingressos realista. No em fan els ingressos, o sigui, això que ho faig ja, eh, la interventora, la terrorera. Planifiqueu la, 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 la previsió d'ingressos, aquesta és, i adaptar les despeses, ahir, no anar un flam partides per a dir que vas a tindre més ingressos per a poder fer més inversions. Si no es poden fer inversions, t'aguantes, ho expliques al ciutadà i ja està. I la gent ho entén, la gent si ho expliques ho entén. I al final, quan hi ha un proveedor que presenta una factura i quan passen mes i mig o dos mesos la cobra, diu, ostres, doncs, això no ho estan fent mal. No estan gastant molt, no estan fent moltes inversions, hi en alguns carrers que es podrien estar millor, quant ha asfaltat, en quant ha clavegat, però la feina que manen la paguen, i la paguen bé. Al respecte dels de pressupostos municipals, ja que estem parlant de, de, qüestions econòmiques, estem pràcticament sense, sense temps, fan no massa que van aprovar aquests pressupostos. Quines van ser, en línies generals, les principals prioritats d'aquest nou govern de, Tabernes tavernes per a aquesta legislatura, aquest nou pressupost, aquest nou exercici pressupostari? Bé, doncs és un exercici que podem qualificar de continuista, dir, respecte als pressupostos de 2015, que van aprovar fa poc, el capítol de personal puja un poquet, perquè hem de pagar uns retrasos que l'Ajuntament devia als treballadors. I després de pagar personal, després de pagar eh, el deute que tenien els bancs i després de pagar el gasto corrent, ens queden 800.000 euros per a fer inversions i els 800.000 euros s'han destinat per a inversions eh, molt eh, normals, molt del dia a dia, com són invernals, com són a la via pública, uns generadors per a l'avinguda, la, mobiliari urbà, cementeri... Vull dir, coses normals dels ajuntaments sense grans pretensions. Jordi, em eh, sent que gràcies temps, ha sigut un plaer, un veritable plaer parlar amb vostè. Esperem tindre-ho més sovint així i conèixer aquesta actualitat eh, de la Vall Digna. Molta sort en el que li queda de, de legislatura i sobretot d'aquest primer mm -hmm. any de, de gestió. Moltes gràcies, ja sabeu que quan t'encrideu jo, així, ah, sí, amb molt de gust. <laughs>